Gudes, a l'Ebre Notícies, la salut, la mobilitat, les infraestructures agràries i la protecció del medi natural centren bona part de les inversions del pressupost de la Generalitat a les Terres de l'Ebre. En concret, es preveu una inversió de 92,5 milions d'euros a les Terres de l'Ebre en una trentena de projectes, entre els quals hi destaquen l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta i la licitació dels trams 2+1 de la C-12. Els 92,5 milions d'euros per la Generalitat preveu destinar al territori i representen 477,19 euros per habitant, per sobre de la mitjana del país. Si miren les xifres per comarca, serien 599,45 euros per habitant al Baix Ebre, 298,08 d'euros al Montsià, 668,95 a la Ribera d'Ebre i 342,54 a la Terra Alta. El pressupost de la Generalitat per a 2024 preveu destinar més de 88 milions d'euros en inversions a les Terres de l'Ebre, una xifra que ha augmentat fins a un 77% respecte a l'any passat, quan es van destinar prop de 50 milions d'euros al territori, uns pressupostos que s'han dividit en quatre eixos. Que ens porten a un increment respecte a l'any passat de pràcticament el 77% d'inversió real, de 49 milions, pràcticament 50 milions de l'any passat, passem als 88 milions este 2024. Si aquí incorporem les transferències de capital i el romanent d'infraestructures, arribem als 92 milions i mig d'inversió total a les Terres de l'Ebre ja territorialitzada. I el pressupost es reparteix en quatre eixos, no? Un que és clima i equilibri territorial, un altre que és benestar i serveis públics, un altre que és transformació econòmica i recerca i un altre que és cultura i llengua. Una de les inversions més importants prevista dintre aquests pressupostos és la de les obres d'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. En concret, serà una partida de 16.400.000 euros que després es complementarà amb més partida econòmica el 2025, just l'any en què es preveu tenir finalitzada l'obra. En l'àmbit sanitari també es destinaran prop de 3 milions d'euros en les obres de modernització de l'Hospital de Móra d'Ebre. La partida, no la més important en quantia, però sí que té un impacte, és la de l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta, en 16.400.000 euros corresponents al 2024. Després se complementaran en més partida econòmica el 2025, que és l'any que preveiem acabar l'ampliació de l'hospital. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre també ha volgut destacar altres projectes que s'inclouen dintre aquests pressupostos, com la licitació dels tres trams del 2+1 de la C-12, els que aniran d'Amposta a Vinallop, de Vinallop a Tortosa i de Tivissa a Móra la Nova. També hi haurà una partida de 6 milions d'euros que es destinarà a l'estratègia Delta i 6.800.000 euros per a les obres del regadiu Xerta-Sénia. A més, també s'invertiran 350.000 euros en treballs d'assistència tècnica al Pla Director Urbanístic de l'Activitat Econòmica del Catalunya Sud i 1.700.000 euros per continuar amb el desplegament de la fibra òptica a tot el territori. Un pressupost equilibrat a nivell de territori, on el pressupost per càpita a les quatre comarques és clarament superior al pressupost per càpita de la mitjana del país. Per tant, uns pressupostos que, si em permeteu, a nivell d'inversió discriminen clarament en positiu a les Terres de l'Ebre. Des de la delegació del govern a les Terres de l'Ebre han volgut destacar que hi ha diferents projectes plurianuals que començaran aquest 2024 en els que es consolida una inversió per al 2025, 2026 i 2027 de 65,6 milions d'euros.